El meu nom és Jordi Llop Casamada, soc professor de l'EAP a Castelldefels i investigador de la unitat de mecanització agrària que està implantada aquí a Agrópolis. Nosaltres tenim tres línies de treball principals. Una és dedicada a la recerca, l'altra és dedicada a la transferència i després una altra que és docència a diferents nivells. A nivell de recerca estem molt involucrats en tot el que és agricultura de precisió, utilització de GPS, utilització de variabilitat i detecció de variabilitat de les parcel·les, ús d'informació obtinguda amb drons i amb satèl·lit per caracteritzar i després fer les aplicacions amb les màquines, fonamentalment amb equips d'aplicació de fitosanitaris, per optimitzar l'ús d'aquests pesticides. També tenim una línia molt important en quant a l'optimització d'aquestes màquines, on hem fet un parell de projectes en col·laboració amb pagesos de la zona del Baix Llobregat, en la qual utilitzàvem diferents tecnologies per poder reduir el volum d'aplicació i, al final, l'ús dels pesticides, que això va lligat amb l'estratègia europea de reducció d'ús d'aquests productes. I després tenim una gran línia que és la transferència, en la qual treballem de la mà amb els fabricants més importants de productes fitosanitaris d'Espanya, en les quals formem els seus clients i formem també les seves xarxes comercials per un ús sostenible dels productes, de la mateixa manera que tenim molt bona relació amb els fabricants de tractors. De fet, tenim un bon contracte amb l'Andini, que ens cedeix cada any un tractor precisament per fer recerca i després per fer la docència a nivell de la universitat. Aquí, en aquest centre, també fem tot el que són les pràctiques i molta part de la teoria de mecanització agrària i de la part de motors, amb la qual cosa els estudiants que estudien aquí també tenen l'oportunitat de tocar elements que utilitzaran en el seu dia a dia si es dediquen a l'agricultura.